La nova exposició d'aquesta entitat està formada per una quinzena d'artistes cardedeuencs, encara que també hi podem trobar d'autors d'altres ciutats com Barcelona, Mataró o La Garriga. Aquesta mostra representa la primera dels Amics de la Pintura el 2010, encara que no serà la darrera que es farà aquest any. Normalment, cada any fem dues exposicions col·lectives. Una la fem a la primavera i l'altra la fem a la tardor. Aquesta representa la de la primavera, que sempre la fèiem a la Tèxtil Race, però l'estan obres, ens han deixat aquí a la biblioteca. És més petit, hi ha menys quadres, però bueno. La mostra actual està formada per obres d'una varietat significativa d'estils, tant per com estan pintats com per les imatges que s'hi representen. Pel que fa a la propera exposició, se sap que molt probablement serà a Sant Corneli i se li atorgarà a un sol artista, degut a les reduïdes dimensions d'aquest espai.